L'empresa Run Safaris, que organitza caceres a Botswana, cita com a primer dels seus amics el rei Joan Carles. En el mateix web hi ha penjades fotos de les caceres d'elefants. En una del 2007 hi apareix el monarca amb el propietari de l'empresa davant d'un exemplar abatut. Run Safaris xifra el preu d'una cacera d'elefants de 15 dies en 44.000 euros i a la mateixa pàgina web promociona com es duen a terme. L'elefant és un animal tècnicament en situació de vulnerabilitat a l'Àfrica, a un pas del perill d'extinció. Alguns països han prohibit caçar-lo, altres, com Botswana, han legalitzat la caça d'un petit nombre d'exemplars previ pagament. L'afició de Joan Carles per la cacera és sabuda, com també ho il·lustra aquesta foto del 1960 a Angola. En aquesta ocasió i en l'actual situació de crisi, la notícia sobre la cacera a Botswana ha causat polèmica i ha reobert el debat sobre aquesta activitat. Carles Mas organitza safaris de cacera arreu del món i defensa que ajuden a la preservació de les espècies. Avui en dia el món està muntat així. El que no val diners no es conserva. Llavors, on se cacen animals i això repercuteix directament en la població local, se conserven les espècies. On no es cacen animals, ningú es preocupa de la supervivència d'aquests animals i els animals s'acaben extingint. La Fundació Franz Weber, en canvi, gestiona un parc natural a Togo, on es prohibeix la caça d'elefants. Creu que preservar-los és un model alternatiu. Porque justamente son un reclamo para un turismo ético, un turismo que viaja para hacer safaris fotográficos, a conocer todas estas bellezas y riquezas naturales. Hacer otro tipo de gestión de la fauna es nada más que por el mero hecho de querer recaudar dinero con la venta de las licencias para estas matanzas. El perfil de caçador d'animals salvatges és el d'una persona d'alt poder adquisitiu. Espanya, juntament amb els Estats Units, és un dels països del món on hi ha més afició.